I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, no. I just wanna tell you right now that I believe, I really do believe that something's got a hold on me here. Oh, it must be love. Oh, something's got a hold on me right now, child. Oh, it must be love. Let me tell you now, I've got a feeling, I feel so strange. Everything about me seems to have changed. Step by step, I got a brand new walk. I even sound sweeter when I talk. I said, oh, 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 hey, hey, yeah. Oh, it must be love. It must be love. Fa 3 mesos vaig sortir de Catalunya amb l'objectiu de viure aventures per Europa, viatjar en bicicleta i conèixer gent, llocs i viure experiències. En aquest episodi veureu com avanço per Itàlia, vivint aventures, dormint en llocs inesperats i suant cada metre que avanço. Bueno, avui és la primera nit que vaig a dormir després d'estar un mes i una setmana dormint a un llit. Ha sigut durillo, marxar, més del que em pensava, perquè s'havia convertit una mica en la zona de confort. Però bueno, jo sabia que tard o d'hora havia de marxar, així que estic content d'haver-ho fet. I al final, mira, tinc un puesto aquí tot guapo, tinc un llit, tinc un sostre y bueno, no tinc companyia, però no sempre és necessària. Així que estamos bien, estamos bien. Bueno, bon dia. Estic recollint tot això ja, acabo d'esmorzar. I tio, avui ha sigut la primera vegada que he passat por. I a les 3 del matí sento un ciao. Me desperto, ciao és hola en italià. Me desperto i veig un flash de llanterna a la meva puta cara i una silueta. Clar, jo no veia res perquè tenia el contrallum. I jo m'aixeco així super desubicat pensant que era la policia. I dic, bueno, si la policia, pues ni tan mal, me fotrà fora i ja està. Però era un tio random, no sé, me comença a parlar i jo li dic, sí, que estic de viatge, si estic molestant aquí, m'ho dius i me'n vaig, tranquil, jo no volia cap mal rotllo, saps? Però el tio m'ha dit, que va, tranquil, si jo estic de passo i ara me'n vaig, no sé què, i jo. Bueno, vam parlar una miqueta perquè tenia curiositat del meu viatge, però clar, a les 3 del matí jo estava dormint, el tio este m'havia despertat. I mira, ja se m'està enganxant això, I res, després de parlar una miqueta i jo pensar, hòstia, este tio que vol, quina temor, pues se'n va anar una miqueta més atrás, com aquí, i 3 minuts després el veig sortir amb una bossa blanca, com del súper, però plena de coses. La meva teoria és que aquí venen a deixar droga i se l'emporten. No sé si no... Va venir 3 minuts i va marxar amb un paquet. Sospechoso. Let me tell you now, I've never felt like this before. Something's got a hold on me and it won't let go. Believe I'd fly if I only could. I feel so strange, but it sure is good. I said, oh, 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 hey, hey, yeah. Oh, it must be love. You know it must be love. Let me tell you now, my heart feels happy, my feet feel light. I shake all over, I feel alright. I never felt like this before. Bueno. Uy, que la lío. Bueno, bon dia. Avui he dormit aquí, a esta caseta així abandonada. Lo dolent és que tenia la carretera gran al costat i se sentien bastant els camions i això, però bueno, he pogut dormir. El plan d'avui és allunyar-nos una mica de la Eurovelo 8, que és la que estic seguint, i el motiu pel qual ens allunyem és perquè està Màntua, que és una ciutat que m'ha sigut recomanada, jo la veritat no la coneixia, i sabeu que, bueno, he buscat 4 fotos a internet i, bueno, hi ha un castell, hi ha muralles,
ciutat turística, m'apeteix una mica canviar de rutina avui, així que anirem a visitar-la. A veure, m'apeteix també, estaria guai si hi hagués algun tipus de museu, aviam si puc trobar algun museu que no sigui molt car. I res, a l'ataque! Bueno, estic a Màntova ja, encara no he vist res, estic a la plaça principal, sembla ser, hi ha com unes rambles i tot això, però encara no he vist res, perquè un truquillo que si viatgeu en bici he pensat que podria funcionar i m'ha funcionat és anar a l'oficina de turisme, lo típic, que si tens un mapa, bla bla, moltes gràcies, sempre amb un somriure, i dir, mira, saps què passa? Que estic viatjant en la bici i em fa por deixar-la al carrer, li expliques, li fas una mica cara de peneta, i me deixen deixar-la a l'oficina en si de turisme, m'ha dit la dona que ella està allí tot el dia, així que avui, en modo turista, aniré a dinar a algun restaurant, que bé, m'apeteix. Sono quasi certo questa sera usciremo dall'Europa. Ma pensa com'è bello andare in giro a bere il vino fuoriusciti dall'Europa. È tutta colpa dell'Europa se la gente è così triste che non scopa. È tutta colpa dell'Europa se la pizza costa troppo, io la prendo margherita. Esco in bicicletta, oggi l'aria è più pulita senza Europa. Vieni che ti porto a fare un giro questa sera, visitiamo la frontiera. Senti che profumo inebriante questi campi concimati. Non ci manca proprio niente, le colline sono verdi come il cuore della gente. E allora bevi questa coppa di Cinzano, lo spumante più italiano. Azzurro il pomeriggio è troppo azzurro, gli spaghetti con il burro. Mangiamo. Bello che ha rimesso il filo spinato e i gendarmi con il mitra. Bacia le mie labbra che sussurrano alla notte. Amore mio, madama, madonna, dogana. Bueno, ja estic sortint de la ciutat. La veritat és que m'ha agradat molt, M'ho he passat molt bé, fent una mica de turisteo de ciutat. Jo la recomano, és una ciutat per passar el dia, no molt més. Té molts museus, molts castells, el casc antic està tot guapo. Està bé, m'ho he passat bé, per sortir una miqueta de la rutina, per no fer superbici cada dia. Molt bé, recomanat. I no és molt gran, és bastant petitona. O sigui, no deu ser més gran que Amposta, per exemple. Però, perdoneu, però és més xula, és més bonica. Europa per odiare, Europa da insultare, Europa pugilato, Mariangela Melato, Europa tutti i frutti, tra i santi e i farabutti, Europa tutta avorio, grande capro espiatorio, tra i banchieri saltimbanchi, Europa già mi manchi, le facce di Strasburgo, quei barbari vichinghi, mi viene l'orticaria e mi prudono le mani, e penso cose a caso e mi sento un po' nervoso. Els següents dies van ser molt tranquils. Vaig haver d'agafar algun ferri, on vaig conèixer Nicola, un home que viatjava de Roma a Istanbul. Va ser molt divertit compartir una part del viatge amb ell. I ara, a poc, m'apropo cap a la frontera eslovena, on viuré unes aventures que podreu veure en el pròxim episodi.